En aquest vídeo parlaré de la primera línia de tren de la península Ibèrica i també del primer tren d'Espanya que es va construir a Cuba el 1839. Dues línies unides per Miquel Biada, un mataroní fill del seu temps que va viatjar entre les Amèriques i Catalunya i que va impulsar el tren de Barcelona a Mataró. Comencem! El meu viatge per la història del tren que ho va iniciar tot arrenca a l'estació de l'Arc de Triomf amb un tren de rodalies Cívia sèrie 465 que opera a la línia R1. És una línia que majoritàriament encara circula pel traçat històric projectat el 1842 i que va entrar en servei el 1848. Avui el trajecte entre Barcelona i Mataró es fa en poc més de 40 minuts. Però originalment el viatge durava una mica més d'una hora i tenia 7 parades. L'actual estació de Mataró es va construir el 1905, quan la companyia MZA, propietària de la línia, va dur a terme la primera gran reforma i duplicació de vies, a més de la construcció d'una terminal de mercaderies a Mataró, avui en desús. Però centrem-nos en la vida de l'artífex d'aquella primera línia de tren de la península, que fou Miquel Biada, un mataroní il·lustre. Miquel Biada és un home del seu temps. Va néixer aquí, a Mataró, el 24 de novembre de 1789, l'any de la Revolució Francesa. Ben jove, amb poc més de 20 anys, se'n va anar a les Amèriques, a Veneçuela, l'actual Veneçuela, a Maracaibo. Allà es va trobar amb la revolució d'independència encapçalada per Bolívar i va lluitar en favor de les tropes de Ferran VII a Maracaibo. Quan es va declarar la independència de totes les colònies d'Amèrica, excepte Cuba, Biada va marxar a Barcelona i de Barcelona va tornar amb el seu negoci de construcció de vaixells a Cuba. Allà, a la dècada de 1830, va participar com a promotor del que seria la primera línia de ferrocarril d'Espanya, que estava a Cuba, que en aquell moment era província espanyola. Aquell ferrocarril seria de mercaderies i transportaria el sucre, el preciat sucre cubà, des de Güines fins a la Habana i d'aquí a Europa. Aquesta línia encara avui existeix. Biada es va adonar ben aviat del potencial que tenia aquest nou mitjà de transport. A la dècada de 1840, ja amb gairebé 50 anys, va tornar a Barcelona, des on impulsaria la unió per ferrocarril de la seva ciutat natal, Mataró, amb la capital, Barcelona. Una Barcelona que en aquell moment tenia 200.000 habitants, Mataró uns 40.000, i que encarava la seva revolució urbanística més important de la història. Estaven a punt de caure les muralles i impulsar-se el Pla de l'Eixample. La línia entre la Habana i Güines avui encara és operativa. En aquest programa de la televisió cubana de 2011 es parla de la línia i de les intervencions que s'hi faran per restaurar-la. Trobareu l'enllaç a la descripció. En el moment de fer aquest programa, es trobava en un estat d'abandonament absolut i les estacions que podeu veure són les originals de 1839, quan es va construir la línia. El ferrocarril entre la Habana i Güines va ser un èxit absolut i va impulsar a Biada, seduït per aquest nou mitjà de transport, a dur-lo fins a la seva ciutat. Biada, llavors, necessitava diners per impulsar aquesta idea. El primer que va fer va ser contactar amb Josep Maria Roca i Cabanes, financer català que vivia a Londres. Aquest financer jugaria un paper destacadíssim no només per trobar finançament per la nova línia, sinó també per contractar els enginyers. Josep Maria Roca va contactar llavors amb l'enginyer Joseph Locke, la mà dreta de George Stephenson, els impulsors de les primeres línies de ferrocarril del Regne Unit. Posem-nos en situació. El Regne Unit vivia en aquell moment el que es va conèixer com la Guerra dels Amples, és a dir, la batalla que hi havia entre dos amples de via impulsats per dos enginyers, George Stephenson per una banda i, espereu a veure si ho dic bé, Isambard Brunel, un altre enginyer, que impulsava un ample de via molt més gran. L'ample de Stephenson és el que avui coneixem com l'ample internacional, 1.435 mil·límetres, o dit en mesura imperial, 4 peus i 8 polzades i mitja. L'ample d'Isambard Brunel era bastant més gran, 2 metres i 140 mil·límetres, és a dir, 2.140 mil·límetres, o en mesures imperials, 7 peus i quart. Molts enginyers de l'època consideraven que l'ample de Stephenson no era suficient per donar estabilitat i potència als ferrocarrils. L'any 1844, el Congrés dels Diputats espanyol va encarregar a l'enginyer alemany Johannes Subercasse l'edició d'un manual que servís per determinar quin era l'ample de via idoni per als trens espanyols. Subercasse va proposar dues solucions, bé, tres. La primera, l'adopció de l'ample de Stephenson, que la descartava per ser insuficient. I ara veurem per què. La segona, l'adopció de l'ample rus.
Rússia acabava d'impulsar els seus primers ferrocarrils amb un ample de 1.524 mil·límetres. Llavors, Subercase va decidir-se per una tercera mesura, els 6 peus burgalesos, la brassa castellana, 1.672 mil·límetres. L'Estat, llavors, l'any 1843, va atorgar la primera llicència de ferrocarril a la gran companyia del ferrocarril Barcelona-Mataró i viceversa, perquè sí, s'havia de dir que el tren anava i tornava. Tot i que l'Estat va permetre que la línia de Mataró fos d'ample internacional, d'ample de Stevenson, com es deia a l'època, l'enginyer i encarregat de crear el traçat de la línia, que era Joseph Lock, es va adonar llavors d'una particularitat que tenia el terreny aquí i que no trobem a la zona de Liverpool i Manchester, que és completament plana. Aquí, el terreny té una orografia bastant més complicada, fa pujades i baixades. Va arribar a la conclusió, potser errònia per l'època, però que tenia la seva lògica, que la caldera de la locomotora havia de ser més gran. Per ser més gran i que el tren mantingués l'estabilitat, la via havia de ser també més ampla. Joseph Lock i els accionistes de la companyia del ferrocarril de Barcelona-Mataró es van decantar finalment per la recomanació de l'informe Subercase, és a dir, 1.672 mil·límetres, una mesura marítima que Aviada coneixia perfectament. Les obres van començar el 18 de juny de 1847 i van estar dirigides per Joseph Lock. Primer es van comprar els terrenys a la banda de mar del Camí Ral de Barcelona a Mataró, l'actual Nacional 2. Després es va dur a terme la neteja dels terrenys, aplanament, la construcció de 44 ponts, molts d'ells encara en servei, i el túnel de Montgat, el túnel més antic d'Espanya en servei ferroviari. Aquest túnel originalment era de via única, però a principis del segle XX es va ampliar per fer-hi passar les dues vies actuals. Es van comprar les travesses de fusta a Rússia, que van arribar amb vaixell, i també les primeres 4 locomotores fabricades a Anglaterra per Jones & Potts, juntament amb 30 cotxes de primera classe, 30 de segona classe, 2 de gran luxe, 18 de tercera classe i 12 per mercaderies. Al gener de 1848 es van construir les estacions principals i els abaixadors, un total de 7: Barcelona, Badalona, Montgat, Masnou, Premià, Vilassar i Mataró. El viatge de prova es va fer el 5 d'octubre de 1848 i el viatge de prova oficial, obert a autoritats i periodistes, es va fer 3 dies després. El 28 d'octubre de 1848 es va fer el viatge inaugural amb 3 parades. Malauradament, Miquel Biada havia mort a principis de 1848 i no va poder assistir a la inauguració del seu tren. Més endavant, la línia va ser comprada per la companyia del ferrocarril de Barcelona a Tarragona i després per la totpoderosa MZA, que reformaria en bona part el traçat que ens ha arribat fins avui. A l'estació de Mataró, construïda el 1905, encara podem veure el logotip de la MZA a la façana. I una curiositat. A l'estació de Montgat, a la seva cafeteria, podreu trobar els canvis d'agulla i sistemes elèctrics que es feien servir a la línia. A Barcelona, la línia començava on avui hi trobem l'estació de França. L'edifici original no es conserva i es trobava al terreny on avui s'hi troben les restes del baluard del migdia de l'antiga muralla de Barcelona i un edifici de nova construcció. A l'estació de França encara es pot veure la marquesina que tapava la zona de vies de Mataró. Aquesta és l'estació original en un gravat de l'any 1850. I aquesta és una fotografia de principis del segle XX, just abans de la construcció de la gran estació de Barcelona Término, que és com es coneixia abans de l'oficialització del seu nom popular, Estació de França. Curiositat, us heu fixat que les vies a l'Estació de França comencen a comptar a partir del 3? Això és perquè les vies 1 i 2 eren les desaparegudes vies de trens a Mataró. La locomotora número 4, Mataró, l'original de 1855, va estar exposada durant molts anys a la plaça Universitat de Barcelona. Però sembla ser que durant una tempesta un llamp hi va impactar i la va destruir completament. No es conserva cap locomotora original de l'època. Només la rèplica construïda el 1948, l'anomenat Tren del Centenario, que avui està exposat al Museu del Ferrocarril de Vilanova. I sí, funciona amb vapor i encara és operativa. El darrer viatge de la locomotora del Centenari pel traçat original es va fer l'any 1986, just abans del desmantellament de la línia.
En aquesta gravació domèstica de valor excepcional, de la que teniu l'enllaç a la descripció, podeu veure el darrer viatge d'aquest tren històric pel traçat de les vies a Barcelona, sortint des de l'estació de França. Després de passar aquest tren, es va iniciar el desmantellament de la línia de la costa de Barcelona. També hi veureu la desapareguda estació de Barcelona-Poble Nou. L'any 1900, aquí es va construir l'estació de Barcelona-Poble Nou, de la que no en queda res. Entre somriures i abraçades olímpiques, Barcelona perdia aquest espai ferroviari que cedia al trànsit rodat. És cert que amb la reorganització ferroviària que es va dur a terme entre els anys 60 i 80, aquesta línia tenia poc sentit, ja que aquesta línia es va traslladar a l'interior, a l'actual emplaçament, per les estacions del Clot, Arc de Triomf i Plaça Catalunya, sortint per la nova estació de Sants, que substituïa l'estació de França com a estació central de Barcelona. La xarxa de trens de Barcelona continua amb la transformació que es va iniciar als anys 80 amb la supressió del traçat històric pel litoral. Avui, la línia de Mataró requereix una modernització per millorar-ne la capacitat i acabar amb el col·lapse. A més, s'afronta l'amenaça cada cop més real de que l'escalfament global faci pujar el nivell del mar i acabi per afectar les vies. Aquest viatge històric per una de les meves línies de tren favorites d'Espanya acaba aquí. Com sempre, deixeu els vostres comentaris, doneu-li a like si us ha agradat i subscriviu-vos si no us voleu perdre cap dels vídeos que estic preparant, que en venen uns quants. Ens veiem al proper tren.